Hola, com va tot? Benvinguts una altra vegada a la nostra trobada de recerca i investigació. Soc en Jordi Abad, us parlo amb molt de gust i ens acompanya el pastor Joan Carles Penyalbert davant del micròfon. Què tal? Com va tot? Hola a tots. Molt bé. I l'Edgar Pérez en el control del so. En l'anterior trobada vàrem estar considerant aspectes com l'infern, el cel, el purgatori, l'espiritualitat o corporalitat de les ànimes, i avui ens enfrontem amb un aspecte que té a veure amb la mort que ens resulta un tant delicat. Ens poden parlar els nostres morts? Podem conversar amb persones que han mort? Aquestes són preguntes que, per un cantó, ens fan esgarrifor i, per un altre, ens omplen d'alegria. Actualment, estem envoltats de temes místics, esotèrics, misteriosos, tipus poltergeist o quart mil·lenni, al cinema, a la tele, als videojocs, inclús llibres o revistes especialitzades. I nosaltres avui ens volem preguntar què ens diu la Bíblia vers aquesta qüestió. Sortosament, avui comptem amb la presència del pastor, que d'això alguna cosa hi entén i ens pot orientar. Comencem amb una afirmació de l'apòstol Pau a la seva segona carta als creients de Corint. Sí, anem a compartir-la. El capítol 11 i versets 14 i 15 diu així. I no és gens estrany, perquè el mateix Satanàs es disfressa d'àngel de llum. I no és, doncs, gran cosa que també els seus servidors es disfressin de servidors de la justícia. Ara bé, tindran la fi que es mereixen els seus actes. Avui volem considerar alguns enganys que ens produiran en el temps en què el món arribi al seu final. El misticisme, les experiències properes a la mort, la reencarnació, la nigromància i el culte als abans passats, entre altres temes. Què podem dir a manera d'introducció? Es tracta de temes delicats, inclús, podríem dir, perillosos. Jugar amb foc en coses que moltes vegades es desborden les nostres raonaments i que cal tenir molt en compte en tot això, però sense exposar-nos, sobretot, a les seves influències innecessàriament. Estem bombardejats, com tu molt ben has dit, cada vegada més amb la societat que ens envolta, d'aquestes modes, i l'ocultisme sempre ha sigut atractiu pels més curiosos. Vigilem amb tot això. Un dels aspectes que volem tractar avui és el misticisme. Què podem entendre per misticisme? La paraula ja misticisme ens parla d'aquesta perspectiva religiosa que implica una unió d'una persona amb allò que es considera diví, però sobretot són experiències que es recolzen molt, més que en el coneixement de la paraula de Déu, a tot el que és una experiència de sentiments. I aquí és on ve el problema o el terreny més arriscat d'un creient. Nosaltres, els cristians, tenim que fonamentar sempre la nostra fe amb la paraula. És en la paraula on tenim el registre de qui és Déu, de qui som nosaltres, el problema que tenim, per exemple, amb la mort, com a conseqüència de la caiguda del pecat, i quina és la solució. Si nosaltres marxem d'aquesta paraula que ens identifica quins som nosaltres, qui és Déu i quin és el greu problema i com solventar-lo, fàcilment caurem en enganys. Tenim, com hem vist amb aquest passatge de 2 Corintis, un gran enganyador, impostor, amb molt de poder d'engany. Hi ha un altre text que trobem a l'Evangeli de Mateu, capítol 7, i a partir del verset 21, que ja també aquí ens adverteix d'algo importantíssim, per no caure de vegades en falsos sentiments de creences que ens pensem nosaltres que ens apropen a la voluntat de Déu, però no és així. Mireu com diu aquest passatge. No tots els que em diuen Senyor, Senyor, entraran en el regne del cel, sinó els que fan la voluntat del meu Pare Celestial. Aquell dia n'hi haurà molts que em diran, Senyor, Senyor, no hem profetitzat en el teu nom i en el teu nom no hem expulsat dimonis i en el teu nom no hem fet molts miracles? Llavors jo els declararé, no us conec de res, allunyeu-vos de mi els qui practiqueu el mal. Quants creients avui dia estan sent arrossegats per al tema dels falsos miracles? Els miracles no són l'evidència de que el qui fa miracles és algú que està connectat amb la voluntat de Déu, no? I la paraula de Déu ens dona molts exemples des dels començaments, com sempre els miracles han sigut, sempre la intenció de Satanàs quina ha sigut? Falsificar l'obra de Déu. També amb això, i té poder.
és un àngel de llum, és un àngel. Ell i els seus seguidors, els dimonis, tenen poder per enganyar-nos de mil maneres possibles. Aquest text ens diu: ei, no és suficient amb els miracles ni les obres que feu, evidencien que esteu fent la voluntat de Déu. La voluntat de Déu s'evidencia quan jo i la meva vida, els meus actes, estan en harmonia amb la llei de Déu, amb els manaments de Déu, que d'alguna manera ens han revelat una miqueta en el nostre món cristià quina és la conducta d'amor incondicional que ens regala, ens dona de gràcia a Déu, i què espera que nosaltres fem amb aquesta gràcia. Com la transmitim, com la compartim a tots els que ens envolten. Els miracles? Bé, clar que fa miracles Déu. Clar que els seus fills poden fer miracles. Però els miracles tenen que estar en harmonia amb la voluntat de Déu. Si no, van en harmonia amb les formes, amb les maneres, amb la intencionalitat de Déu, aquests miracles no venen d'ell, sinó de l'enemic, del gran impostor. Mm-hmm. Home, avui en dia hi ha una tendència dins del món cristià, postmodern o postveritat o el que sigui, a minimitzar la rellevància de les doctrines bíbliques i a considerar-les, en fi, ressons tediosos d'una forma obsoleta de religió, no? És així, però ja en el mateix capítol de Mateu ja ens adverteix d'una cosa al món creient. Fa una paràbola molt interessant d'aquell qui edifica la seva casa o en la roca o amb la sorra. I agafa aquesta paràbola, aquesta il·lustració, per identificar o fer una comparença amb aquells que són complidors de la paraula de Déu, coneixen la paraula de Déu, coneixen quina és la voluntat de Déu i la obeeixen. Però els que la desobeeixen, la que no els dona importància, com has expressat, que és gairebé cada vegada més la tendència del món que ens envolta, aquests són els que edifiquen la casa a la sorra, però quan venen les tempestes, les inclemències de tota mena, què passa amb aquesta casa? S'ensorra. Pues aquesta és la realitat també espiritual. Home, això ens porta a una reflexió, perquè, a veure, si nosaltres, com a cristians, estem convençuts que la paraula de Déu té les orientacions adients i més correctes, com podem lluitar contra la tendència humana de permetre que les nostres emocions, els nostres desitjos, ens impulsin a fer coses contràries amb aquesta referència que tenim com a bona? Clar, al final aquí és on entra la força de voluntat d'un, no? De decidir a qui vols seguir. Quan jo he entès que la voluntat de Déu és més bona que la pròpia meva voluntat, perquè quan experimento la meva voluntat no em dona la satisfacció que buscava, ara tinc que confiar en les promeses del Senyor. El nostre Pare Celestial que ens diu: ei, escolteu la meva veu, obeir-la i sabreu el que és la felicitat plena i veritable. No la que ens proposa el món, sinó la que jo com el vostre creador us estic oferint per viure-la amb intensitat. Però això és una experiència. No solament és una teoria com es creuen molts. No. S'ha d'experimentar les promeses de Déu, posar en pràctica aquest estil de vida que està inspirat per els manaments de l'amor de Déu, i de seguida descobrirem on està la veritat i on està l'engany. A part del misticisme, hi ha un altre aspecte de la religiositat moderna, que són les experiències properes a la mort. O sigui, aquell que s'està morint i al final no es mor i torna a la vida i diu que ha estat en un túnel, que ha vist una llum... En fi, totes aquestes experiències, com les tenim que enfrontar o com les tenim que interpretar? Bé, no fa gaire vam estar repassant el relat històric i bíblic de tot el que eren les resurreccions anteriors a Jesucrist. Des de l'Antic Testament, que es van trobar el profeta Elias i el fill de la viuda de Sarepta, després va venir el profeta Eliseu, el seu deixeble, i el fill de la Xunamita. També vam estar repassant i recordant una miqueta les diferents resurreccions en els que Jesús directament va ser un dels protagonistes. I ens trobem la filla de Jairo, ens trobem el fill de la viuda de Naïm, i el que va sobtar més a tothom, la resurrecció del seu amic Llàzar, el germà de Marta i Maria. En tots ells, en totes aquestes narracions de les resurreccions de l'Antic i del Nou Testament, no hi ha cap relat d'una experiència fora del cos, d'una ànima o d'un esperit conscient fora del cos. En cap d'ells,
ens parla d'una experiència així. Però quan analitzem a més els relats d'aquestes persones que viuen aquestes experiències, alguns d'ells coincideixen que sí, que han vist aquestes llums, fins i tot personatges de llums que sembla que es dirigien amb ells, fins i tot avantpassats que se li presentaven amb visió, amb aquesta experiència fora del cos, però cap d'ells, curiosament, a cap d'ells se li apareix Jesucrist i Jesucrist els hi parla, els diu algun missatge important, no?, per a les seves vides. Que curiós, no? A mi em sobta molt això. Llavors, clar, aquí tenim que analitzar, bueno, sapiguent que tenim el gran enganyador, que té el gran poder d'engany, de fer-se passar per lo que no és. Aquí hi ha dues possibilitats. Que aquest pacient o aquell malalt pugui patir una mena d'al·lucinació psicoquímica que diuen els experts, els metges, amb aquestes condicions extremes que han viscut ahir al fil de la vida i de la mort, o que realment, com ens diu la paraula de Déu, el gran enganyador, Satanàs, està introduint-se en el terreny de l'engany per poder, amb la feblesa del malalt, poder-lo portar a aquestes falses creences que no són bíbliques. Amb això ens pot, no sé si demostrar, però almenys intuir o deduir que les demostracions científiques no és que no siguin creïbles, sinó que no sempre ens demostren la realitat. Sí, sí, sí. Quantes vegades la ciència ha dit no, això és així, i després resulta que no era així. Era d'una altra manera amb posteriors investigacions que s'han fet. Clar, perquè són suposades interpretacions de lo que ens pensem que està succeint, quan en realitat ens falta informació. Doncs això també ens té que ensenyar a ser una mica curosos o agafar una mica amb pinces tot el que la ciència aparentment demostra. I més si ens basem o agafem com a referència la paraula de Déu. Clar, i avui dia la ciència ens pot evidenciar que hi ha aquests efectes extraordinaris, però no ens pot explicar quin és el motiu que genera aquests efectes extraordinaris. Clar, el que passa que l'ésser humà, una de les coses que peca bastant sovint és de la soberbia de voler creure's que ell és més savi que ningú. Clar, i el reconèixer que et desborda i no tens una explicació fiable amb un aconteixement que tens al davant, home, si ets científic tens que donar una raó, una resposta. No sempre, no sempre. El científic que sigui honest tindrà que saber dir també, ei, això encara no sabem d'on ve. No, estic pensant que n'hi ha pocs de científics honestos. Bueno, hi ha més del que ens pensem, el que passa que estan massa callats. No els hi donen tanta propaganda. Exacte. Home, poder perquè som més sensacionalistes i ens agraden les coses espectaculars. I... Clar, clar, clar. Una altra de les creences popularitzades en moltes cultures és la reencarnació. Què podem dir d'això a la llum de la Bíblia? No té res a veure amb el que la paraula de Déu ens diu de l'estat dels morts i de l'experiència en els que tenim que passar tots. Hi ha un text bíblic que ho narra bastant bé en el llibre Hebreus, capítol 9, del 25 al 28, dirà el següent. Aquí està parlant, enfocant-se a lo que seria el sacrifici de Jesucrist, amb el que és l'obra intercessora que ell ja està fent a dalt del cel en el santuari celestial. Però ens és vàlid perquè, en definitiva, ell sempre, des de que es fa home i ve a encarnar-se amb la nostra debilitat humana, ell ens portarà un exemple que tenim que experimentar tots en certa manera. També amb el que és el tema referent a la mort i a la resurrecció, que no és el mateix que la reencarnació. Per això és interessant aquest passatge. Diu així: i no per oferir-se a si mateix moltes vegades, com el gran sacerdot que entrava cada any al santuari amb una sang que no és la seva, si fos així, hauria hagut d'anar patint contínuament des de la creació del món, mentre que ara s'ha manifestat una sola vegada, a la fi del temps, per abolir el pecat amb el seu sacrifici. I així com el destí dels homes és el de morir una sola vegada, i recalco aquest tema, no? Morir una sola vegada, la reencarnació, es basa en què? En morir i reencarnar-se. Morir i reencarnar-se. Anar superant
diferents etapes de la meva espiritualitat fins a arribar a la perfecció. Això no és bíblic. Això no pot comulgar amb el cristianisme, perquè clarament la paraula de Déu ens diu que el creient solament té que morir una vegada a la seva vida. Continua el text dient, i després ser jutjats, també així el Crist, després d'haver-se ofert una vegada per carregar amb els pecats de tothom, serà vist per segona vegada ja no per raó del pecat, sinó per la salvació definitiva d'aquells qui li esperen. Això és el que creiem nosaltres i estem esperant la seva segona vinguda perquè ja ve amb victòria, perquè ell ja ha vençut de la mort i ens vol fer nosaltres també part d'aquesta victòria. Què és el que ens dona la victòria? La confiança plena amb el que ell ha fet, el que està fent i el que ens ha promès que acabarà de fer en tots nosaltres. Estava pensant, no me'n recordo a on ho he llegit, però sé que ho he llegit algun llibre, alguna documentació, que Pitàgores era vegetarià. Pitàgores, el del teorema de Pitàgores, el matemàtic. I la seva raó era perquè creia en la reencarnació. I llavors no es volia menjar un animal que tingués algun parent passat, no? És curiós, ara m'hi han recordat. Precisament per això, per la reencarnació, que no, bíblicament veiem que no té cap sentit. No es pot sostenir. Mira, aquest concepte, aquesta teoria, contradeix essencialment el que acabem de dir, que solament el cos mor una vegada i després ressuscita. També està atacant el que és la salvació per la gràcia. La reencarnació s'apoya amb els mèrits propis, no en la intercessió ni el sacrifici de Jesucrist perfecte, que és l'únic que té poder per rescatar-nos del pecat i de l'amor. I també atenta contra d'ells també l'ensenyament bíblic, sobretot, que té que veure amb el nostre destí etern. Minimitza, sobretot, la necessitat o la dependència que tenim de l'obra de Jesucrist i de l'expectativa que tenim de la seva segona vinguda. El que creu en la reencarnació no té que esperar ningú, perquè per si mateix ja va assolint noves etapes de perfecció a la seva vida. Estava pensant que hi ha un altre aspecte de les creences, el respecte dels avantpassats, que està present a totes les cultures, que és el culte a la, diguem, a la nigromància, als avantpassats. Inclús algunes persones els consulten amb aquests avantpassats per endevinar el futur i fer predicció de fortunis o desfortunis. La Bíblia què ens diu envers això? Sí. Aquesta costum és bíblica també o no? Ni de bon tros, no. Està molt lluny la Bíblia de totes aquestes costums. De fet, nosaltres no parlem tant de nigromància com dels mèdiums, que és això, és el mateix. Ha canviat una miqueta el vocable que utilitzem més popularment en els nostres dies. Jo no fa gaire vaig conèixer persones que estaven fent aquestes dinàmiques, però des del cristianisme, la qual cosa em va sobtar moltíssim. Clar, què és el que s'evidencia amb els que practiquen totes aquestes pràctiques que són alienes a el que ens diu la paraula de Déu? El gran desconeixement de la paraula de Déu i de la seva voluntat. I com l'enemic sempre està manipulant els sentiments de la gent que vol connectar-se amb aquell avantpassat que ha perdut i fer d'això pues, un negoci, no? I sobretot apartar-nos de la veritat en Crist. Hi ha un text, hi ha diversos, i sobretot en l'Antic Testament hi ha dos molt importants, un el trobem al Levític i un altre a Deuteronomis 18, que és el que compartiré en aquests moments per veure com la paraula de Déu es manifesta molt clarament en aquest aspecte. Està parlant Déu en el seu poble d'Israel abans de donar-los la terra de Canaan i els diu, quan hauràs entrat a la terra que el Senyor, el Déu Déu, et dona, no aprendràs a fer les abominacions d'aquelles nacions, que no et trobi en tu ningú que faci passar el seu fill o a la seva filla per foc, ni que practiqui l'endevinació, ni que faci d'evident, ni que faci presagis, ni fetitxer, ni que faci encanteris, ni que pregunti a nigrom antic, ni endiví, ni en vocals morts, perquè tot el que fan aquestes coses, els que fan aquestes coses, estan fent una abominació per al Senyor. I és per causa d'aquestes abominacions que el Senyor, el teu Déu, expulsarà aquestes nacions de davant teu. És molt interessant. És molt revelador aquest passatge, no? No deixa que... Si no entren dins del pensament de Déu o de la filosofia divina aquest tipus de persona. Per res.
per res. Fins i tot hi ha un passatge a Isaías, no?, que diu, Isaías 8, 19 i 20, que diu: i quan us diguin, consulteu els esperits i els esdevins que xixiueixen i que murmuren, fixa't què diu ara: és que el poble no ha de consultar els seus déus i els morts per als vius? A la llei i al testimoni, si no parlen en aquest sentit, és que no els ha aclareixat el dia. Si els que diuen que són profetes o mèdiums, diríem, d'avui dia, que estan treballant pel Senyor, però resulta que estan fent el contrari de la voluntat del Senyor, practiquen actes que són abominables a Déu, perquè a més neguen la naturalesa del mort, llavors, ei, aquest, fora, no? No està treballant pel Senyor. No. A veure, hi ha un... Estic recordant un episodi del rei Saül, que quan ja estava a l'últim de la seva vida estava sotmès a un estrès molt gran, i el que havia fet primer, que era treure del poble d'Israel tot aquest tipus de persones, al final se'n va anar fora del poble d'Israel a buscar una persona que era una mèdium perquè li digués... Què passaria amb aquell acoso que estava tenint dels filisteus, de l'exèrcit? Sí, això em fa pensar que poder amb freqüència, sota l'estrès, fem coses que sabem que estan malament, no? I perquè la fe, la pregària, l'obediència a la paraula de Déu són la nostra única defensa segura contra aquests mateixos estats o contra nosaltres mateixos. Tenim que tenir clar que quan venen les proves que ens generen aquest estrès, si no hem tingut abans una relació que hem estat alimentant diàriament amb el nostre Salvador i sustentador, quan ve la prova de foc, nosaltres no acudirem amb ell. Anirem a lo fàcil. Què fa la majoria? Per on es deixen anar la corrent del món? Anem a connectar allà. Per què? Perquè hem perdut l'hàbit que ens dona la vida, que ens dona la seguretat del camí que tenim que prendre, especialment quan ve la tempesta, no? La paràbola de la casa. On la volem edificar? Si la volem edificar a la roca, la paraula de Déu, és Crist, les seves promeses i la voluntat del Pare Celestial. Abans que se'ns acabi el temps, m'agradaria que veiéssim un altre aspecte d'aquest tema, que són les personificacions i altres aparicions que podem trobar-nos. Que si aquell parent mort, que si la noia de la carretera, que si... En fi, llegendes urbanes o no tan urbanes. Llavors, què ens està dient... Bueno, què ens està dient la Bíblia envers això? Aquí, novament, el primer passatge bíblic que vam compartir de 2 Corintis 11, 14 i 15 és el centre d'atenció que ens diu, I no és gens estrany, perquè el mateix Satanàs es disfressa d'àngel de llum, i no és, doncs, gran cosa que també els seus servidors es disfressin de servidors de la justícia. Ara bé, tindran la fi que es mereixen els seus actes. No ens deixem enganyar, no ens deixem enganyar. Tenim que anar a la paraula, tenim que saber si estan en harmonia visquent segons la voluntat de la paraula o no. I hi ha aquest passatge de la carta d'Efesis, capítol 6, que ens parla de com obtenir la victòria davant els ataques de Satanàs i dels enganys. I és molt interessant, perquè ens parla de l'armadura completa de Déu. I diu així: perquè pugueu resistir en els moments difícils i després de vèncer-ho tot restar dempeus, així doncs poseu-vos a punt, cenyir-vos amb el cinturó de la veritat, vestint amb la cuirassa de la rectitud, calçats als peus amb la prestesa d'anunciar l'Evangeli de la pau, sobretot prenent l'escut de la fe, amb el qual podreu agafar totes les fletxes incendiàries del maligne. Cobriu-vos amb el casc de la salvació i preneu l'espasa de l'esperit, que és la paraula de Déu. Que interessant. L'oració, la súplica, pregant constantment per l'esperit, si cal, vetllant amb constància i pregant per tots els creients. I fixa't quins són els condiments. Sí que utilitza il·lustracions d'una armadura, no? D'un guerrero, no? Que va a la guerra. La guerra és espiritual, però l'armadura, la que fa al·lusió, la que ens funcionarà a nosaltres, és aquesta que realça la veritat, la rectitud o la honestitat, la prontitud d'aquest evangeli que ens ha donat gratuïtament Déu, l'anem a compartir. No siguem egoistes espirituals, sinó que compartim la gràcia de Déu amb tots els que ens envolta, que també estan sent enganyats pel mateix enemic, i sobretot també defensar
la fe autèntica que trobem a la paraula de Déu. Hi ha una fundació que afirma que està creant una tecnologia que ens permetrà comunicar-nos amb els morts mitjançant missatges de text, trucades telefòniques o inclòs videoconferències. Té un lloc web i es diu Persones Postmaterials. Uf, això poder... Sí, sí. Es venen temps difícils, no? Sí, sí, però fixa't que amb l'excusa de ser culturalment acceptables o que ja ens hem acostumat amb el que els mitjans de comunicació ens diuen, molts cristians consumeixen tot allò que promouen aquests mitjans de comunicació, com deies abans. Sí. Quins principis bíblics hauríem de guiar la nostra relació amb els mitjans de comunicació, especialment quan obertament promouen conceptes que sabem que són incorrectes i enganyosos? Bàsicament, sempre el filtre serà el mateix. El filtre que ens dona la certesa de aquestes pràctiques estan en harmonia amb la voluntat de Déu o no és conèixer a través de la paraula el nostre Senyor. Hi ha passatges molt interessants, que jo he triat tres, breument per compartir-los, que jo crec que agafen l'essència. El primer està a Salmos 1, de l'1 al 3, que és preciós i diu així: Feliç l'home que no camina en el consell dels malvats, i no s'està en el camí dels pecadors, i no s'asseu en el seient dels que se'n burlen, perquè el seu plaer es troba a la llei del Senyor, i en la seva llei medita dia i nit. Serà, doncs, com aquell arbre plantat vora dels braçals d'aigua que dona el seu fruit al temps i el seu fullatge mai es mustia. I tot el que fa prospera. La llei de Déu, la voluntat de Déu, el propòsit per la nostra vida, com viure, quin estil de vida, en què fixem la nostra atenció, coses que edifiquen o coses que ens destrueixen, a nosaltres i als nostres familiars i amics. Proverbis 4:23. Més que tota altra cosa, guardeu el vostre cor perquè d'ell brota la vida. Què fiquem en el nostre pensament, al nostre cor? La Bíblia no fa distinció del pensament, de la raó del pensament i del cor, com fem nosaltres al món més grecolatino, no? No hi ha una distinció. I sobretot Filipens 4:8 diu, en resum, germans, tot allò que sigui autèntic, respectable, just, net, estimable, de bon nom, qualsevol virtut, tot el que és digne d'elogi, en això poseu-hi el vostre interès. Doncs avui ens hem endinsat en un tema espinós però actual i hem vist que segueix la mateixa estratègia que va fer servir Lucifer amb Adán i Eva, a l'Eden, l'engany, la distorsió de la realitat i la contradicció de les paraules de Déu. El proper dia repassarem en què consisteix la cosmovisió bíblica i de quina manera ens veu Déu als éssers humans i quina és la millor manera de relacionar-nos amb el que és transcendent. Gràcies, pastor Joan Carles, per estar amb nosaltres i aclarir-nos tot. Gràcies a tu per donar-me aquesta oportunitat de compartir la paraula. Gràcies a l'Edgar, que controla els sons. Us he parlat amb molt de gust, soc en Jordi Abad. No us ho perdeu el proper dia. Us esperem.